pensa que aquests gossos s'han reduït amb un mes d'edat. Llavors, a nivell desparasitació i tot el tema veterinari s'ha de tindre molta cura, llavors aquí a HealthWOW els hem donat una primera atenció. Són gossos que el més probable és que mai hagin tingut una atenció veterinària, llavors, clar, se li ha de fer aquesta especial atenció, no? I aquests gossos els vam recollir fa un parell de dies i estaran en adopció en el moment que estiguin vacunats, que això serà quan tinguin 2 mesos d'edat. En aquest moment ja els podem donar en adopció. El Melón és un gos que porta aquí, farà 3 anys ja. És un gos que és molt bo de caràcter, és molt carinyós, segur que ja ho haureu vist, però sí que al ser un gos, és dels que nosaltres anomenem invisibles, que són gossos que potser la gent prefereix un cadell, prefereix un gos més petit de tamany, llavors els que són una miqueta més grans sempre es queden al darrere. I el Melón, tot i ser un gos que és realment molt bo de caràcter, potser també l'edat no ajuda, és un gos d'edat més aviat avançada, llavors clar, això, vulguis o no, fa que la gent s'interessi potser primer per altres animals. La Gaia no fa tant que està aquí a HealthWOW, però és una gosseta una mica també del mateix perfil, una gosseta així de mida mitjaneta tirant a gran, llavors clar, també el color, els gossos atigrats normalment no són gaire populars, són gossos que els hi costa més de sortir adoptats, llavors són els que nosaltres anomenem invisibles. Llavors sí que és una llàstima perquè són gossos, ja ho haureu vist també, la Gaia també és boníssima, és molt sociable, molt carinyosa, però clar, és una llàstima que la gent al final no s'interessi per ells i no els doni l'oportunitat de vindre com a mínim a conèixer-los i a passejar amb ells perquè llavors, clar, vulguis o no és un gos que t'enamora. En primer lugar, llega una época en la que algunas personas desalmadas pues consideran que parte de su familia, sus mascotas, no son bienvenidas en su hogar y llega un momento en el que abandonan a esos pobres perros o pobres gatos en la vía pública o en cualquier sitio. Que sepan que desde el Ayuntamiento lo vamos a perseguir porque tenemos que defender la nueva ley animal, de bienestar animal, que nosotros creemos en ella y por ello cualquier persona que abandone a un animal se enfrenta a una acusación grave y en la que está estipulada según la ley entre 10.000 y 50.000 euros de sanción. Dicho esto, nosotros somos conocedores de que creemos en el bienestar animal y por eso hoy hemos venido aquí a HealthWOW, que es una de las protectoras que se encarga de los animales abandonados en la llagosta. Y actualmente pues hemos pedido ver a 5 cachorros, a una perra y a un perro que están en adopción y esperemos que los vecinos y vecinas que tanto aman a los animales como nosotros pues puedan ser adoptados.